centre hi ha un grup de 20 estudiants amb un perfil molt divers, molt ampli, des d'estudiants que estan al doctorat, estudiants que estan plantejant fer el doctorat, estudiants dels àmbits que té la universitat, com infermeria, educació, informàtica, etc. Però també hi ha gent de dret, també hi ha gent que està treballant amb allaus, hi ha gent d'història. I almenys la Universitat d'Andorra ha sigut molt creativa i ha fet un programa de doctorat molt interessant perquè és un programa molt flexible que permet l'entrada des de totes les disciplines seguint una metodologia comuna, que és la metodologia lògica i natural de fer recerca i de fer un doctorat. Alhora també permet, per tant, que es puguin incorporar professors d'altres universitats a col·laborar, a codirigir tesis doctorals amb professors d'aquí, no? I també permet, per tant, gràcies a aquesta flexibilitat i obertura, el fet de que en aquest país doncs, es puguin anar generant tesis doctorals en diferents disciplines.